Un nou brot de coronavirus s'ha registrat en la residència de majors Lope de Rueda de Torrent. Vora de 40 residents han donat positiu, fet que ha provocat que la Conselleria de Sanitat hagi tingut que intervindre aquestes instal·lacions, així com enviar personal sanitari per a que s'ocupi de les funcions dels treballadors. La setmana passada es va originar el brot, tal i com ho ha confirmat una familiar d'un resident al centre, que també ha manifestat la constant comunicació i neteja que porta la residència i l'estat favorable del seu parent. Desde la semana pasada. El 27, ¿no? El 27, por ahí fue cuando me llamaron y me lo comunicaron. Ellos me llaman todos los días por teléfono y me comentan su situación, si tiene fiebre, si no tiene fiebre. Por ahora, vamos, no está teniendo fiebre, está bastante bien. Además, él me llama llorando porque él dice que no sabe si va a aguantar esta situación, de estar aquí encerrado. Aquesta familiar també ha confirmat la mort d'un usuari de la residència, però no com a conseqüència del coronavirus, sinó degut a altra patologia. Hace dos días se murió su compañero, pero dice que no era del COVID, sino porque ya no se encontraba bien, ya estaba enfermo. Aquest centre torrentí pateix des de la setmana passada aquest brot de coronavirus, fet que ha provocat que la Conselleria de Sanitat Universal, capitanejada per Anna Barceló, hagi decidit controlar i confinar aquesta residència, que compta amb una capacitat total per a 50 persones. El president de l'Associació de Veïns de l'edifici on està la residència lamenta la falta d'informació que hi ha hagut per part del centre i afirma que van a prendre mesures de neteja per a previndre possibles contagis. La residència sí que se podia haver puesto en contacto con nosotros y habernos avisado de que había un brote para nosotros tomar unas medidas un poco más, digamos, drásticas. Y vamos a tomar la decisión de desinfectar la parte de nuestro patio, nuestra escalera, o sea, todo lo que nos concierne a nosotros. El primer brot de contagis en una residència valenciana es va produir en el geriàtric Santa Helena de Torrent, el passat 11 de març, quan Sanitat va haver d'aïllar a 12 residents perquè havien sigut els primers contagiats per coronavirus. Fins al moment, tot el personal de la residència Lope de Rueda permaneix aïllat en els seus domicilis, a l'espera de resultats de les proves PCR.